Bé, aquesta és la columna setzena del projecte del Nardos de la Sagrada Família. Nosaltres som picapedrers, nosaltres no som arquitectes, no som enginyers. Aleshores, aquestes columnes ens les dona dissenyada la Sagrada Família, o sigui, nosaltres no les podem dibuixar, no en sabem, ni és la nostra feina. I aleshores ells ens donen doncs, un disseny informàtic, que després, doncs, amb un tractament doncs, amb diferents programes, amb 3-4 programes, depèn del cas, doncs els tractem doncs, per donar-ho per fer la programació doncs, a diferent maquinària. Una vegada es treu el bloc, per exemple, aquesta columna, el pes d'un bloc d'aquesta columna pot ser d'unes 30 tones. Aquí, ara, tal com el veiem nosaltres, ara aquí, aquesta columna deu pesar potser unes 6 tones, 7 tones. O sigui, vol dir que n'hem tret, imagineu-vos, doncs, dues terceres parts de la pedra s'ha doncs, llançat. Clar, si això s'hagués de treure picant, que és com es feia abans, doncs seria un martiri. Avui això, primer, el primer pas doncs, és passar-ho per una màquina de fil. El que fa doncs, és, amb un fil de diamant, doncs, tallar unes línies imaginàries de dues dimensions, traient doncs, la part més important de la peça. A partir d'aquí, una vegada la tenim, alguna vegada l'ajudem d'algun desbast manual doncs, per treure, per alleugerir la feina del robot, però una vegada sortit del fil la passem en el robot. El robot què fa? Doncs exactament el que faria un operari, l'única cosa doncs, que treballa dia i nit, que no es cansa, no es fatiga, i la precisió doncs, és exemplar. Aleshores, quan surt, o sigui, en el robot, una peça d'aquesta s'hi pot passar doncs, un mes i mig, possiblement inclús 2 mesos, depèn de la peça. Una vegada hem fet tots aquests processos i hem comprovat doncs, la precisió de la, o hem retocat doncs, el que calgui de la producció geomètrica de la peça, passem a la comprovació dintre. La comprovació dintre doncs bé, doncs és a partir doncs, de tirar tots els eixos, fer una precol·locació aquí en el nostre taller perquè quan arribi allà baix doncs això no hi hagi un error. Una vegada la peça s'acaba, aquí ara podem veure doncs, que aquesta està semiacabada, o sigui, hi ha una part aquí acabada, però falta tota una altra part de la peça per acabar. Tot això és feina d'operari, o sigui, nosaltres no, és feina de picapedrer, d'obrador. No podem treure, no trec, i no penso que traiem mai, i no tindria motiu ni sentit per la meva manera de pensar i pel taller que estic muntant, és doncs, de treure peces acabades de màquina. O sigui, les peces de màquina no tenen vida, són sense sentiment. A nosaltres el que ens ajuden doncs, és, a nosaltres personalment, doncs, és agafar-nos a la feina doncs, amb una alta il·lusió, perquè no pateixes com es patia abans, i l'altre, doncs, econòmicament, doncs, el nostre client no pot pagar-ho. Si no fos així, potser les faríem igualment, perquè l'ofici el tenim, però no podríem pagar-ho.